m'agradaria posar en valor el concepte del que representa la nau Gaudí i el Consorci. Recordeu la història de la nau, una nau que estava adormida a la ciutat, que la ciutat la va recuperar aquest patrimoni i que amb aquest projecte el posa al servei dels ciutadans i les ciutadanes d'una manera molt clara, per al valor i el capital social que representa la cultura i l'art, en particular, però també amb aquesta capacitat de col·locar, de posar Mataró en el mapa, com s'acostuma a dir, totalment en positiu. Com heu vist, una part de les exposicions s'han fet a la nau Gaudí, per tant, han atret visitants a la nostra ciutat, però també hem portat el nom de Mataró a llocs tan llunyans com Nova York. Per tant, aquesta idea del patrimoni al servei de la ciutadania, del capital social i de la promoció de les ciutats és un element absolutament estratègic i, per tant, també és un motiu de celebració en el dia d'avui. Ha estat un plaer per mi conèixer-te i tirar endavant aquest projecte de la nau Gaudí a Mataró. Vull recordar a Joan Antoni Barón, que va ser el primer alcalde que em va trucar i em va dir que si jo considerava la possibilitat de fer el museu a Mataró, que la ciutat m'oferia un edifici claus en mà. Vaig venir a Mataró, vaig parlar amb ell, els devia regidors, i vaig veure tant entusiasme en tirar endavant aquest projecte que vaig dir que sí. Evidentment, la crisi no ens va permetre fer el museu que volíem fer, enorme, gran, com el MACBA de Barcelona. Es va preveure fer un gran museu al que és la Farinera, però la crisi li fa fer dir a l'alcalde Barón que si em conformaria amb la nau Gaudí. I res de reconèixer que li vaig contestar què és la nau Gaudí, perquè fa 10 anys, 12, jo no tenia ni idea que hi hagués una nau Gaudí a Mataró. Quan ens la va ensenyar vam quedar absolutament enamorats. La Núria Poch, la directora, la meva dona i jo. I vam acceptar. Vam dir que sí, que acceptàvem fer el museu allà. Evidentment vam tenir que canviar el projecte museístic, perquè una cosa era ensenyar tota la col·lecció, les 2.000 o 3.000 peces de la col·lecció, i una altra era anar ensenyant la col·lecció per fascicles, no? Cada dècada, o una o dues o tres exposicions per dècada. No crec que hi hagi cap altre lloc on la col·lecció i l'edifici vagin tan bé. Sincerament, el Gaudí no crec que pogués imaginar mai que l'art contemporani de Catalunya del segle XXI aniria tan bé amb una nau feta per ell ara ja fa 130 o 140 anys.